Aquesta és la segona part del vídeo. Com podeu veure, s'està modificant. Ho deixo subratllat perquè són temes que vosaltres també podeu opinar i dir la vostra, no? Com una manera que encara és modificable. Hi ha maneres, em sembla que va comentar el Bruno, de ficar el parèntesis. Bueno, a mi se'm va acudir lo de subratllar i lo de ficar-lo en negreta, les coses que encara falten, però bueno, com era una... estic aprenent, igual que tothom, doncs, la cosa ha quedat així. Llavors arriba un moment que un cop està editat, això es veuen clarament les intervencions de la gent en el document, no? Si en aquest en concret pues, és el títol es respecta a protecció i acordonament de l'aiguamoll de la platja llarga per donar suport, que és el mateix que ha fet el GPEC per donar suport, que va enviar ahir al correu dient que ho enviaria als mitjans de comunicació aquell mateix dia. O sigui, que veieu la velocitat en què es treballa, no? Sí, per això que agrair pues, que si hi ha algú que es vulgui apuntar al grup de treball de mitjans de comunicació per agilitzar en aquests moments pues, aquestes intervencions, pues, molt millor. Aquí pues, ja comença a piular algú en un altre color, veieu? I sí, bueno, està fent una correcció i ara comença a piular un altre color, veieu? Color groc. Em sembla que és la Pepa. Però es pot mirar, sí, perquè cada cop que tu fas una intervenció, escolleixes el color, pots ficar el teu nom. Bueno, és una manera de consensuar els escrits i és una manera de fer participar i implicar la gent i d'informar-se, no? O una manera de que es tingui d'informar. Bueno, com veieu, pues, deixarem una miqueta de temps perquè hi hagi alguna altra modificació per part del Lluís i qui vulgui. Això està pujat al grup de treball i bueno, s'ha enviat a uns pocs que semblava que podien estar interessats en temes de redacció. Bon dia, que vagi bé a tothom. Avui hi ha formació de tortugues. Adéu.